soc l'Àneu i avui us diré La Sociedad de los Dragones del Té. A mi m'ha agradat força perquè és com que té molta imaginació. Les dos són dos protagonistes principals, són les que veieu en portada i a mi m'agrada molt aquest llibre perquè també és com còmic i està en castellà i com les il·lustracions també són molt boniques i va una mica de... que hi ha la noia, ella, que és la filla d'una ferretera i que vol estudiar una mica els dragons de te i va a un lloc on venen te i li expliquen una mica el que s'ha de fer i cuidar. I llavors és quan coneix l'altre protagonista i com que al cap d'un temps es fan amigues i ella li diu que ella sofreix pèrdua de memòria perquè quan estava en el seu món va fer un ritual i li va sortir malament, va explotar i ja no se'n recorda més i va acabar aquí. I a mi m'agrada molt i trobo que estaria bé que us el llegíssiu.